Aquest divendres es va celebrar al Teatre Cal Bolet la Nit de la República, un acte que serveix per commemorar la proclamació de la República. Es tracta d'un acte festiu i concorregut, al voltant d'un sopar i en el transcurs del qual, des de fa 5 anys, es lliura el Premi Salvador Mandares. El president de la secció local d'Esquerra Republicana a Vilafranca, Jordi Rossell, ens recorda els motius que van portar a Esquerra a oferir aquesta distinció. La idea d'aquest premi va sorgir per recordar la figura del doctor Salvador Mandares, que va ser regidor de Vilafranca, diputat del nostre país i un dels impulsors de la vegueria penedesa al seu dia. I llavors vam creure important recuperar la memòria històrica i recordar aquesta figura i llavors premiar, reconèixer una persona o entitat de Vilafranca o comarca que estigués fent una tasca important de reforç, de cooperació, de col·laboració amb Vilafranca, amb el Penedès, amb Catalunya. I aquest any s'ha decidit que fos Ràdio Vilafranca el guanyador. Aquest any s'ha lliurat el guardó a Ràdio Vilafranca. El guanyador del 5è Premi Salvador Mandares ha estat triat per un jurat independent format per Joan Ríos d'Ampert, Ramon Arnabat de l'Institut d'Estudis Penedesencs, Dolors Oliver d'Òmnium Cultural, la pintora Montserrat Socies, la periodista Carla Sant Martín, Carles Adell com a expresident dels Xicots i Quim Jubert de la llibreria La Cultural. El president del Consell d'Administració de Sercom, Raimon Gusí, i el director gerent Josep Alsina van recollir el premi de mans del cap de premsa d'Esquerra Republicana, Sergi Sol. Alsina destacava l'honor que suposa per l'emissora i apuntava que el recollia en nom de tota la gent que fa viva Ràdio Vilafranca. És un homenatge a moltíssima gent que ha passat per l'emissora, que està treballant i que ha treballat durant aquests anys i que també volem fer extensiu a tota la gent que ens segueix, que ens escolta i que d'alguna manera ens dona suport. Ens fa molta il·lusió també que el jurat hagi valorat que és un mitjà participatiu, plural i proper, sobretot proper, perquè estem aquí al costat de l'altra banda de la plaça. I bé, justament són aquests els objectius que nosaltres tenim, no? El que ens proposem cada dia amb la feina. Per la seva banda, Raimon Gusí destacava també el contacte de l'emissora amb la societat que l'envolta. Han passat governs diversos a nivell municipal, però el fet viu de la ràdio pública de Vilafranca ha persistit. I per tant, la força, com deia abans l'essència, la força de l'activisme social, de la societat civil, de les entitats i de les associacions de Vilafranca i comarca són els que han nutrit de força aquesta ràdio fins al dia d'avui i que esperem que continuï molts anys més. I ara una salutació personal. Salut, república i independència. En l'apartat dels discursos, Jordi Rossell apuntava que actualment la República, més que una commemoració històrica, és una reivindicació de futur per aconseguir un nou país just i social. Una de les sorpreses de la nit va ser la de comptar amb la presència d'un familiar de Salvador Mandares, el seu nebot Jaume Torrent, que va recollir també un record. L'acte de la nit de la República compaginava, a més, actuacions musicals de Luis Peña i de Paul Berlinches i teatrals amb Toni Regueiro o Jordina Biosca, que va fer participar al públic. La festa estava presentada per l'actor vilafranquí Gemi Paretes.